però com comença a escoltar-se un poc mal, Sí. ja molesta. No sé, no sé. És molt bonica, se la veu molt bonica. Com va Frank Capra, no? Sí. No, Robert, No, si no es crides que vols vindre a dormir, Ni obrint. Ja. si li agrada tallar... Pineca, però no està al Pirineu. És una cosa curiosa. No, al Pirineu no crec. Me parece comprar bé, en veritat. Yo no puse res en práctica. Jo tampoc, me siento fatal. Mira, mare. El día de antes, mira cómo se ve. El chico este digo, no, que lleva estudiando mucho. Con bigote y que leía el periódico y ya está. Es el gladiador. Y ahí el Pirineu bajando. Hasta arriba de allá. Ahí tenemos. però no... Sempre... Està bé, no? Fàcil, curtet. A la pròxima correu-se més, no?